Allò el Senyor entra a Jerusalem, els infants li sortiren a la contra, portaven palmes i clamaven tot cantant. Sisè dia abans de Pasqua, quan el Senyor entra a Jerusalem, els infants li sortiren a l'encontre, portaven palmes i clamaven tot cantant. I de l'Esperit Sant. Amén. Germans estimats, des del principi de la Quaresma hem purificat els nostres cors per mitjà de la penitència. Avui ens reunim per començar amb tota l'Església la celebració del misteri pasqual de Nostre Senyor Jesucrist, el qual, per dur-lo a terme, va entrar a Jerusalem, la seva ciutat. Per això, preguem. Déu omnipotent i etern, beneïu aquests rams a fi que nosaltres t'acompanyem amb alegria el nostre Déu Crist, el nostre rei Crist, puguem arribar a la Jerusalem eterna per la bondat d'aquell que viu i regna per segles dels segles. L'Evangeli que ens recorda l'entrada de Jesús a Jerusalem. Així iniciem la Setmana Santa amb el Diumenge de Rams. Donem-ne gràcies i que aquesta sigui una trobada ben familiar on puguem escampar els valors de l'Evangeli en les nostres famílies. I aquells que vulgueu, tenim l'Església oberta per poder-nos acostar a les celebracions de la Passió, Mort i Resurrecció del Senyor. El Senyor sigui amb vosaltres. Lectura de l'Evangeli segons Sant Mateu. Quan era prop de Jerusalem, arribaren a Betfagé,
a la muntanya de les Oliveres. Allà Jesús envià dos deixebles amb aquest encant. Aneu a la somera i al pollí, i el guarniren amb els seus mantells, i ell hi puja. Molta gent entapissava el camí amb els seus mantells. Altres tallaven branques dels arbres per encatifar la terra. I la gent que anava al davant i la gent que el seguia cridava: «Hosana, el fill de David! Beneït el qui ve en nom del Senyor! Hosana a dalt del cel!» Quan hagué entrat a Jerusalem, s'agità tota la ciutat. Molts preguntaven: «Qui és aquest?» La gent que anava amb ell responia: «És el profeta Jesús de Natzaret de Galilea». Paraula del Senyor. Germans estimats, imitem el poble que aclamava Jesús i caminem amb ell.